Doncs, senyor secretari, si vol portar la proposta... Abans de començar a tractar els temes de l'ordre del dia, quedava presentada la nova interventora Sara Galbany. Després d'aprovar les actes de les sessions anteriors i de donar compte dels decrets d'alcaldia, quedava aprovada per unanimitat la gestió del padró municipal d'habitants. L'Ajuntament de Cardedeu segueix avançant en matèria de desenvolupament sostenible. A més de la involucració a l'Agenda 21, en el ple quedava aprovat el PAES, el Pla d'Acció per l'Energia Sostenible 2009-2010. En el PAES queden definides les 45 mesures per aconseguir els seus objectius de cara al 2020. Tot i la seva aprovació, el Partit Socialista destacava la seva tardança. Però que això també s'ha de contestar. El que li dic és que això s'havia d'haver aprovat directament per ple. No s'ha de ratificar pel ple. I a més, ho fixa el mateix PAES. Diu aprovació del PAES en ple i lliurament abans del 25 de setembre. Jo li he dit, és una llàstima que tenint-lo com vostès el tenien, no l'haguessin passat al ple de setembre. Té poc pressupost. El cementiri de Cardedeu va ser la següent qüestió a tractar. En el ple quedava aprovada la sol·licitud per declarar aquest espai com a bé cultural d'interès nacional. El Partit Popular destacava el mal estat del cementiri i el Partit Socialista proposava incloure la visita al cementiri dins de les rutes modernistes que es fan des del Museu Arxiu Tomàs Balvell. Les ordenances fiscals seguien amb l'ordre del ple. D'entre elles destacava l'augment d'impost de béns immobles, l'IBI. A partir d'ara, el pagament es podrà fer en quatre períodes per als rebuts domiciliats. L'increment mitjà del rebut serà del voltant del 10%. Es manté la bonificació del 40% de la quota de l'IBI per a les famílies nombroses quan els ingressos bruts per membre de la família no superin els 8.000 euros anuals i l'immoble sigui l'habitatge habitual de la família. Quan a la taxa d'escombraria s'ha reduït fins a 5 el nombre d'aportacions anuals a la deixalleria. La finalitat és gaudir de la bonificació del 20% de la quota. La taxa s'ha incrementat de mitjana un 1%. En un àmbit com l'altre... El següent punt per dur a votació va ser l'aprovació de les tarifes dels serveis municipals d'abastament d'aigua potable per al finançament d'inversions. Tant el PP com la CUP reclamaven una falta d'informació referents als canvis d'última hora i el Partit Socialista i Iniciativa per Catalunya Verds coincidien en l'exagerat augment de la quantitat de personal. Que realment aquesta concessionària que tenim no és del tot seriosa, penso, intentar inflar les quantitats de personal d'una manera exagerada, inflar altres conceptes que després els tècnics de l'Ajuntament han hagut d'anar retallant, però això no vol dir que realment la concessionària ha intentat una mica prendre una mica el pèl, no, en aquest sentit. Les despeses de personal doncs, pugen 30.000 euros més respecte del, bueno, del, és que això de parlar del 2010 i del 2009 costa una mica, respecte de la de les que hi ha actualment. És l'altre concepte que nosaltres ens trontolla. Per acabar amb el ple, es tractava el punt extra relacionat amb el mercat municipal. Convergència i Unió destacava la necessitat de rentar la cara a aquest espai per donar-li una nova empenta. La CUP tornava a fer referència a l'urgència i la manca d'informació dels punts, definint aquests actes com una falta de respecte cap a l'oposició. L'urgència la justificaven des de Convergència amb l'estat lamentable del mercat. En diverses ocasions, des de l'oposició es retreia a l'equip de govern que no es tenien en compte les seves opinions. La veritat és que se'ns fa difícil poder donar suport d'aquesta manera. Jo entenc que des de l'equip de govern, com que tenen majoria, no ens respecten en els altres grups i, bo i així, volen que us donem suport. No ens deixen treballar, no ens deixen treballar còmodament, perquè com que saben que no ens necessiten, doncs fan la seva. També es va fer referència a l'actitud durant els plens de l'alcaldessa, que la Mandavila. Benjamí Tous, dels socialistes, va recordar el seu comportament en l'anterior ple. Comença a ser tristament habitual que en els plens vostè perdi els papers i les maneres i es dirigeixi a algun membre d'aquest consistori de forma, diguem-ho així, poc elegant. Crec que des de tots els partits de l'oposició en algun moment se li ha creat l'atenció sobre les seves formes o la manca d'aquestes. I ara jo, un cop més, li repetiré la petició. Ni vostè és la nostra senyoreta, ni nosaltres els seus alumnes, ni això és una escola de les d'abans. Tingui clar que no tenim per què tolerar segons quines maneres. Vostè sempre s'omple la boca amb la paraula respecte, però no predica amb l'exemple. Sortides de to, interrupcions del torn, comentaris fora de lloc, resposta a algunes intervencions quan no toca. Per exemple, una resposta a aquest ple que ara mateix li estic fent seria, segons el reglament d'aquest Ajuntament, una clara mostra del que li estic fent.